Iris Céspedes i Manel Alonso. Això era i no era una família formada per un pare, una mare i una filla de 7 anys, rosa i amb els ulls blaus, a qui li deien Roser. Un bon dia van decidir adoptar un gos. La mare tenia una cosina que tenia un amic que tenia un germà que vivia en una granja d'un poble de la comarca de l'Alt Palància, al qual feia uns mesos li havia parit la gossa i li podia concedir un cadell, un petit mascle de mastí dels Pirineus. En veure'l per primera vegada pareixia una bola de pèl. Aquesta raça té un cos cobert d'un pelatge espès, llarg i blanc amb taques marrons. Tenia poc més de 6 mesos i els ulls del color mel de la flor de l'alzina. El pare afirmava que un gos és el complement ideal per a una família. La mare estava contenta, ja que la mascota faria companyia a la seva filla durant les seues absències. I Roser, il·lusionada, sentia que per fi tindria un amic amb qui jugar i un confident a qui contar-li les seues alegries. A proposta de la xiqueta, li posaren de nom Tobi, per l'avi Tobies, que va faltar quan ella tenia 6 anys. El que els pares no van tindre en compte abans d'adoptar-ho era que en pocs mesos la seva situació laboral canviaria. Els dos treballaven en el departament comercial d'una empresa i la direcció havia decidit que durant un semestre es tocaria cada mes eixir 5 dies de viatge per tal de visitar una llarga cartera de clients. I, és clar, Tobi no podria acompanyar-los. Com que Roser, durant l'absència dels pares, es quedava a casa l'àvia, el més normal haguera sigut que el gos també. Però les coses no són sempre tan senzilles com es pinten. L'àvia, que tenia 3 gats perses, no volia gossos a casa, encara que aquest portara el nom del seu difunt marit. Ni volia més obligacions ni més responsabilitats. Sobretot, no incomodar els seus estimats felins. Finalment, els pares van decidir deixar el gos sol a casa amb les racions suficients de menjar, aigua i recipients perquè fera allí les seves necessitats. En tancar la porta i sentir com el cotxe de la família s'allunyava, Tobi es va sentir sol i perplex. Després de gemegar durant una bona estona, es va asseure a l'entrada esperant que d'un moment a l'altre tornara la seva família humana. Passaren les hores i continuava sol. Se sentia abandonat i trist. El primer dia de la que pensava que era la seva nova vida, sol i en captiveri, el va passar pujant i baixant escales, recorrent passadissos i entrant i eixint de les habitacions, buscant el rastre dels seus propietaris. Per casualitat, troba un dels recipients d'evacuació i es va posar a 4 potes disposat a defecar. En sentir-se alleugerit, es girà i mirà atentament el cagalló que havia fet en forma d'ensaïmada. El va olorar amb curiositat i tornà a explorar la casa per si de cas s'havia deixat algun racó. A la nit, es va agitar a la porta del carrer amb l'esperança de despertar per l'aparició sobtada de la família. El segon dia, va destrossar a mossos els coixins que hi havia sobre el sofà de la sala d'estar, omplint el terra d'espuma sintètica. Quan es cansà, entrà a la cambra de bany i bebé aigua del vàter. Després, alçà la pota i regà d'orins una planta que hi havia en un racó. Satisfet, tornà a la sala d'estar i en seure sobre les restes d'un coixí, tocà amb la pota sense adonar-se'n amb un botó del comandament de la televisió. S'il·luminà la pantalla i aparegueren uns individus joves de mirada amenaçant. Tobi alçà les orelles alhora que es preguntava d'on dimonis havien eixit. De colp i volta, es posaren a disparar les seues pistoles i Tobi, espantat pel soroll, s'amagà darrere del sofà i es posà a bordar.
Els individus continuaven disparant mentre s'allunyaven per un carrer foc i estret. Toby va pensar que eixe era el seu moment. Eixir de darrere del sofà bordant, trepitjar el comandament i de sobte s'apagà el televisor. Toby es va quedar de nou desconcertat. Perplex i una mica frustrat, es va adreçar a la cuina i menjar una mica de granulat que hi havia en un recipient. Ensopit com un lluç i avorrit com una ostra, li pegà un parell de voltes al sofà, alçà la pota i pixà en un cantó. Sense adonar-se'n, tornà a encendre el televisor, però aquesta vegada no en va fer cas. Més tard, pujà al dormitori dels pares de Roser, es va agitar en el llit i es va adormir profundament. Va somiar que era de nou a la granja on va néixer. Corria per un prat amb els seus germans bordant i fent salts. Sense cap mena de transició, va caure la nit i es va fer fosc. No hi havia lluna ni estrelles en el cel. Toby i els seus germans, espantats, buscaven refugi al costat de sa mare. I a darrere d'un arbre van eixir uns individus en un pals que es pareixien d'una manera sorprenent als de la televisió. Tenia por, volia fugir i no podia. Movia les potes i gemegava com un cadell mentre dormia. Sobresaltat, es va despertar amb el cor bategant-li a gran velocitat. El tercer dia va descobrir que una finestra del primer pis donava al carrer i que des d'allí veia tot el moviment que hi havia en aquest. Passà llargues hores observant amb interès com un veí netejava el cotxe i després un operari municipal agranava el carrer. Buscà un recipient i, com que no el va trobar, deixà un regal en la forma d'un cilindre damunt de la catifa. El quart dia, Toby va sentir que era un gos frustrat, ensopit, insatisfet, fastiguejat i avorrit. Es passava les hores mirant per la finestra i observava amb una certa enveja com la gent passejava i jugava amb les seues mascotes. Veia passar l'operari municipal de la neteja, el carter, que mai deixava cartes ni paquets sense casa, el veí de dalt, que tornava o anava al treball, i gent que s'adreçava a les botigues pròximes a comprar. Toby s'imaginava vagarejant pels carrers, empaitant esquirols al parc, jugant amb altres gossos i deixant encesos missatges d'amor a totes les gossetes, alguna de les quals havia pogut observar des de la seva talaia de vidre. El cinquè dia el va passar dormint, menjant, endreçant-se els pèls del cos amb la llengua, mirant de tant en tant per la finestra i badallant. Badallava amb la mirada perduda cada poc de temps. Obria la boca d'una manera exagerada, fent un soroll particular. Treia la llengua grossa i roja i mostrava les bancades de dents blanques com la neu. A poqueta nit, el carrer era buit. Toby s'atançà de nou al seu habitual punt d'observació per tal de fer l'últim colp d'ull als voltants abans d'anar-se'n a dormir. Avui dormiria a l'habitació de Roser. Ja estaven tancant les botigues. Eren les 9 de la nit, minut amunt, minut avall. Es va sorprendre en veure dos individus joves que jugaven amb el mòbil prop de sa casa. D'una manera inconscient, li vingueren a la memòria els dos personatges que havia vist en la televisió i va decidir observar els seus moviments. La seva intuïció canina li deia que no eren aigua clara. Mentre els dos individus s'entretenien amb el mòbil xerrant pels descosits, un adolescent va passar per la vorera d'enfront. De sobte, callaren. La contemplaren amb atenció, es miraren amb complicitat i la començaren a seguir a una certa distància en silenci. La xica se n'adonà i apressà el pas. Toby també ho va copsar. Era un mastí dels Pirineus, criat per a cuidar del ramat enfront dels atacs dels llops, i aquells dos individus actuaven
suaven com a llocs. En portaven alguna de cap. En girar la cantonada es perdé de vista. Aleshores va anar fins al balcó que tenia una de les seues portes entreoberta i des d'allí continuar la seva vigilància. Un dels sospitosos havia desaparegut. De colp, d'una cantonada aparegué davant de la xica impedint-li el pas. Toby ensumà el perill i es posà alerta. Tot seguit bordà intentant cridar l'atenció del veïnat, però ningú en feu cas. Volia fer alguna cosa per tal d'impedir un mal major. L'adolescent semblava aterrida. L'única opció que tenia Toby era saltar pel balcó, el qual estava a quasi 2 metres del carrer. Si volia ajudar-la, hauria de llançar-se sense pensar-ho 2 vegades. En aquest moment haguera volgut ser un gat, però no un persa animat com és de l'àvia, sinó un gat tigrat i caure de 4 potes sense fer-se mal. Però era un gos, i la sort que tenia és que era jove i fort. Escalà amb gran esforç la barana del balcó i després es deixà caure. Es va alçar de terra sorprès de no haver-se trencat cap os i amb les potes un poc adolorides es va adreçar cap a on era l'adolescent. Toby es va plantar entre la xica i els assetjadors amb el pèl del llom estarrufat i la mirada amenaçadora, alhora que grunyia i es mostrava els seus enormes ullals. La seua era una raça acostumada a veure cara a cara amb els seus cosins els llops i aquella parella, per la cara que posaven, ni tenien el valor ni l'astúcia dels seus parents salvatges. En veure un animal tan gran que els amenaçava, es van espantar tant que es van fer damunt. Quan els assetjadors van fugir com si es perseguira el dimoni, el gos es relaxà i es va acostar a la xica movent la cua, que el va rebre amb una gran somriure. Després telefonà als seus pares explicant-los amb tot luxe de detalls el que li acabava de passar i com un gos desconegut l'havia salvat. Al cap de 5 minuts van arribar. La van abraçar. Emocionats, li van fer unes carícies a Toby que les va rebre amb gran alegria. El van seguir fins a la seua llar, però hi havia un problema. A casa no hi havia ningú i a més Toby havia eixit pel balcó i no hi havia manera de tornar-lo a entrar. Sort que quan estaven a punt de tirar la tovalla aparegué pel cantó el cotxe de la família de Toby. Els pares de l'adolescent contaren fil per randa el que havia passat i com d'important per a la integritat de la seva filla havia estat la intervenció del gos. En obrir la porta, la casa estava feta un desastre. Els coixins rebentats, els llençols del llit per terra, la televisió encesa i a més feia una olor a excrements de gos que tombava d'esquena. El miraren enfadats, però no pogueren renyir-lo, perquè és impossible enfadar-se amb un heroi. Tot això és tan veritat que el conte ja s'ha acabat.